En aquest vídeo t'explicaré les diferències entre el verb ser i estar en català i algunes coses que són diferents del castellà, sobretot amb el verb ser. Bé, comencem amb el verb ser. Un primer ús del verb ser és quan hem de parlar de coses que tenen una qualitat permanent, per parlar de l'essència, de les característiques que defineixen alguna persona o alguna cosa, coses que no poden canviar, bàsicament. Per exemple, jo sóc l'Anna, o el meu pare és metge, la meva veïna és francesa, és de París, o la neu és blanca, el teu germà és molt alt, la taula és de fusta, o quina hora és, són les 3, avui és dilluns, que això no pot canviar, si avui és dilluns no pot ser diumenge, o quan és, són 20 euros, o la llet és freda, d'acord, és a dir, per qualitats permanents. Jo sóc un home, és una qualitat permanent, en principi no pot canviar. Bé, segon ús, i aquest és una característica important que hem d'aprendre perquè en castellà és diferent. No aquestes primeres frases, però sí la segona i la tercera. Per exemple, el concert, espais, no? Per què serveix aquest ús? Per situar algú o alguna cosa en un espai. Per exemple, el concert és a la plaça Major, estem situant el concert a un espai. La reunió és a la sala 2, estem situant la reunió a un espai. Però, a diferència, això és com en castellà, no? Però, a diferència del castellà, quan situem persones, doncs també en català és amb el verb ser. Perquè tu en castellà, quan situes persones, dius estoy en la clase de catalán. ¿No? Aquesta frase, estoy en la clase de catalán, quan situes persones, és amb el verb estar. Però en català és diferent. Per situar coses o persones en un espai has d'utilitzar el verb ser. I per això no és estàs a la classe de català, sinó que la conjugació correcta és ets a la classe de català. Sí? O un altre exemple, ara no sóc a casa, he sortit a comprar. Clar, la nostra ment pensa, ara no estic a casa. No, estàs situant a una persona a un espai. Aleshores, també has de fer servir el verb ser. Bé, ara després, al final de l'exercici, queda't i farem una pràctica, no? Amb un exercici pràctic i després te mostraré les solucions perquè puguis practicar tot això que t'estic ensenyant. Per cert, si encara no t'has subscrit, a què esperes? Subscriu-te, que estàs al millor canal de català per aprendre des de zero, bàsicament, fins als nivells més alts. Bé, un altre ús del verb ser, i que també és diferent del castellà, és per descriure estats civils, si ets casat, si ets solter, si ets divorciat o si ets vidu. És una gran diferència respecte del castellà, per exemple. En català, l'estat civil es considera una característica que defineix la persona en un moment de la seva vida, com si fos una professió o una nacionalitat. No es veu, sobretot això és el que és important, no es veu com un estat temporal, sinó com una condició social. No es veu com alguna cosa transitòria que pot canviar. No, és definitiva, encara que després te pots divorciar, lògicament. Per tant, la regla és clara i contundent. L'estat civil sempre va amb el verb ser. Sí, queda clar? Sempre amb el verb ser. El meu germà és casat. La meva millor amiga és soltera. No està casado ni està soltera. És soltera. Des de fa 2 anys, en Joan és divorciat. No està divorciat, és divorciat. Sí? L'estat civil sempre va amb el verb ser, no t'oblidis. Seguim. La vida i la mort. Si vols parlar de viu i mort, també és amb el verb ser. Però anem a veure els dos significats, perquè el seu significat canvia radicalment. Amb l'adjectiu viu, ser viu significa que ets molt espavilat, que ets molt llest. És una característica de la personalitat. Per exemple, el teu fill és molt espavilat. O si tu dius està viu, significa el contrari de ser mort, tenir vida. Després de l'incendi va comprovar que el gat estava viu. Vol dir que no havia mort. Bé, això és bàsicament com en castellà també, però s'havia d'explicar. Amb l'adjectiu mort. Clar, però si tu dius estic viu, sí, estic viu és igual. Vale. Amb l'adjectiu mort, ser mort. És la forma habitual i correcta en català per indicar que algú ha mort, que ja no té vida. Aquí sí que hi ha diferència
respecte al castellà, perquè tu dius, mi bisabuela está muerta desde el año 2010. No dices es muerta. Doncs aquí en català sí que hem de fer servir el verb ser. Sí? La meva besàvia és morta des de l'any 2010. O l'escriptor Joan Fuster és mort però la seva obra continua viva. Estar mort s'utilitza principalment en un sentit figurat, per indicar que algú està molt cansat. Per exemple, si jo dic estic mort, és que estic molt cansat. He anat a córrer 20 quilòmetres i estic molt cansat. Soc? Estic cansat? No. Soc. Soc mort. Estic mort de cansanci, perdó. Estic mort de cansanci. Bé, un exemple. Després de la mudança, estic morta. No em puc moure del sofà. No vol dir que hagis mort, sinó que estàs esgotada. Si estic mort és que estic molt cansat. I la meva àvia és morta, o el meu gat és mort, és que s'ha mort. No està mort, com en castellà. Bé, i estar mort, doncs això seria igual que en castellà, no? Estoy muerto. Doncs estic mort, igual. Però el ser mort, aquí sí que hi ha diferència. Bé, aquí t'he preparat una taula perquè puguis veure els principals casos que he explicat perquè ho entenguis més fàcilment, espero que t'ajudi. I ara anem a explicar el verb estar. Els usos del verb estar. Utilitzem per parlar de coses temporals, bàsicament, de com es troba alguna cosa en un moment concret o d'on és. Són qualitats transitòries, coses que poden canviar. Són transitòries. Avui estic cansat, però demà estaré bé, no? O ahir vas estar molt pesat, o aquests dies estic fort, o estàs alegre, o la llet ja està freda. És a dir, són casos igual que en castellà, que coses que poden canviar sempre amb el verb estar. O per expressar el temps que dediquem a fer una cosa. He estat tota la setmana treballant, o ja no puc estar tant de temps sense descansar. Bé, això també seria un ús normal del verb estar. No hi ha diferències respecte al castellà. I situar en un espai durant un temps, perquè abans hem dit que per situar persones o coses en un espai fèiem servir el verb ser. Sí? Per exemple, jo soc al meu estudi, jo soc a l'escola. Estem situant a la meva persona a un lloc, aleshores el verb ser. Però, aquí no, en aquest exemple, aquí és diferent, no? Situant un espai durant un temps que estàs vivint o que estàs treballant en un lloc de manera circumstancial. Anem a llegir l'exemple. Com va la cerca de casa? A poc. De moment, m'estic a casa dels meus pares. De momento me estoy en casa de mis padres. Has trobat feina? Sí. Estic a la tenda de mobles. S'entén? Això seria un ús normal també en castellà, però has d'entendre la diferència entre l'ús amb el verb ser que hem vist abans per situar persones o coses a un espai i aquest ús, que és quan estàs parlant de viure, treballar en un lloc de manera circumstancial. D'acord? Seguim. Bé, i ara el que toca ja és un exercici pràctic. Vaig a baixar una miqueta el zoom, així podrem llegir totes les preguntes. Exercici pràctic del verb ser o estar. Omple els buits amb la forma correcta del verb ser i estar en present indicatiu. Pensa bé si parlem d'una característica permanent, que no pot canviar, d'un estat temporal, que sí que pot canviar, d'una localització, d'una persona, cosa o un espai, o un d'aquells casos especials que hem vist amb el verb mort, o solter, o casat, o vidu, o divorciat. Recorda tot això. Bé, número 1. La festa d'aniversari de la Laia, què posaries aquí? És a casa seva o està a casa seva? 2. Com estàs o com ets? Avui estic una mica refredat o avui soc una mica refredat? Posa la teva solució. O aquests pantalons són nous o estan nous? Però ja són bruts o estan bruts? La meva germana és molt simpàtica o està molt simpàtica? 5. On són les claus o on estan les claus? No les trobo i estic segur o soc segur? 6. Els meus pares són casats o estan casats? 7. No pugis aquella cadira, és coixa o està coixa? I no
és gaire segura o no està gaire segura? L'escriptor Narcís Oller és mort o està mort? Les seves novel·les encara estan molt vives o són molt vives? 9. Després de treballar 10 hores seguides, estic morta o sóc morta? 10. Aquest formatge manxec, és molt bo o està molt bo? És fet amb llet d'ovella o està fet amb llet d'ovella? 11. No et mengis aquesta poma, és verda o està verda? Segur que no és gaire bona o que no està gaire bona de gust? I acabem. La Maria és una noia molt viva o està una noia molt viva? Sempre té resposta per a tot. Bé, doncs agafa el temps que necessitis per acabar d'omplir aquests buits i quan estiguis preparat, doncs ara podries pausar el vídeo, fas l'exercici tranquil·lament i quan hagis acabat li tornes a donar i pots corregir, aquí tens el solucionari amb totes les solucions, d'acord? I després, aquí baix, t'he preparat tot el solucionari explicat. Ara baixaré el zoom perquè ho tinguis tot així, bàsicament, a veure si puc fer que piga, així, sí, ara sí. Ara ho tens tot, pots pausar el vídeo i pots llegir l'explicació de per què cada resposta és la que és. I res, si vols més exercicis com aquest, pots entrar al nostre curs de català d'A2 i de B1 a profedecatalà.com i allà tens l'explicació explicada en vídeo i tens més exercicis, lògicament l'explicació en vídeo, i tens més exercicis per practicar aquestes diferències entre el verb ser i estar. I per la meva part ja és tot. Espero que t'hagi agradat el vídeo. Si és així, li pots donar un call, li pots donar un me gusta, un m'agrada i estarem molt contents i animats de continuar amb aquest projecte. Moltes gràcies, bon dia!